Hola, vamos a ver cómo es pot fer les proves que corresponen a les unitats del llibre. Doncs fem clic aquí en Use of English, per exemple, unitat 2, i hauríem de veure una cosa així. En el meu cas, si vols seguir amb el test, i doncs dic que sí, i tenim una pantalla així. Aquí a la dreta hi ha un rellotge que indica quant de temps tenim, i aquí una pregunta amb 4 respostes per triar. Triar aquí, submit, molt important, submit, i incorrecto, i una mena d'ajuda. Puc tornar a provar aquí una altra vegada, submit. Ara estic obligat a passar a la següent pregunta perquè només tinc 2 oportunitats en la majoria dels casos. Mateix aquí, i he de provar una altra vegada, i que no, i així successivament. Hi ha diferents tipus de preguntes, però sí, essencialment és la forma de fer-ho. Bona nit.